Bé, diu la senyora Vega que ells sí que coneixen el feixisme perquè els seus avantpassats el van patir en carn pròpia. Bueno, el van patir i el van aplicar, no? Perquè aquí tenim el senyor Pellicer, que el seu avi era un dels capitostos del franquisme a Sabadell, per tant deuen tenir les dues versions, m'imagino. Sisplau. Com ja deuen suposar, Aliança Catalana en el partit Espanya-Egipte, ni anàvem a Espanya ni anàvem a Egipte. Els càntics que s'hi van sentir els trobem tan inadequats, intolerables i improcedents com els crits catalanòfobs o insults banalitzadors que tot sovint patim nosaltres, també dins aquest hemicicle. A diferència d'altres formacions d'esquerra i de dreta, els integrants d'Aliança Catalana condemnem sempre els comportaments irrespectuosos i ofensius. No necessitem relativitzar res per conveniències polítiques ni mirar cap a una altra banda en funció de qui sigui la víctima. Ara bé, que vostès elevin aquests comportaments inacceptables a la primera posició del podi pel que fa a la violència en l'esport és, a part d'una exageració, una incongruència. De 1.681 propostes de sanció tramitades a la Comissió Espanyola contra la Violència, el Racisme, la Xenofòbia i la Intolerància en l'Esport, només 40 feien referència a actes racistes i xenòfobs, un 2,3%. Quin interès els mou, doncs, a amplificar aquesta anècdota? No els veig pas tan acalorats ni indignats, quan qui pateix els insults som els catalans. Quants cops s'han produït queixes i denúncies oficials per càntics com puta Catalunya o putos catalufos, sense que vostès correguessin a redactar mocions? No han presentat aquesta moció perquè tinguin voluntat ni disposició de combatre l'odi. El que tenen és necessitat. Necessitat de vincular els crits xenòfobs emesos a les grades d'un camp de futbol amb el discurs antiimmigració que verbalitzem en aquest faristol les diputades d'Aliança Catalana. Necessiten culpar-nos de tots els mals, presentar-nos al món com l'esca del pecat. Necessiten criminalitzar paraules, atribuir-los uns fets concrets i aliens. Necessiten vindicar que el que diem nosaltres aquí té conseqüències. I sí que en té de conseqüències, sí. Però no les veurem a cap camp de futbol, creguin-me, les veurem a les urnes. Per pronunciar-se sobre les esmenes té la paraula el diputat senyor...